Acabar la temporada d'hivern adquirint productes de qualitat a preus rebaixats és la possibilitat que ofereix l'outlet de l'Associació de Comerços i Serveis Comerç-In, una cita comercial en la qual participen comerços associats compartint un mateix espai en la primera planta del centre comercial El Teler. En un espai executiu pot veure molta diversitat de producte i a uns preus fantàstics. Una tradició de l'outlet de Comerç-In al Teler, que sempre ha tingut molt d'èxit. Els comerciants participants veuen en aquest aparador compartit una oportunitat promocional i de venda molt positiva. I estem realment en liquidació perquè volem especialitzar-se més en el tema d'eventos i res, tinguem uns preus super... inclús hasta el preu de cost, alguns, y bueno, hay que aprovecharse un poco de la ocasión, ¿no? Lo primero, el juntarme con todos los compañeros, que la verdad es que cuando sales fuera de casa y ves a gente de otros sectores, pues aprendes mucho, hay mucha colaboración. Es más el tema de descuento, ¿no? Que nosotros pues recibimos muchas promos, entonces el sacar esas promos y ver la gente cómo responde en un tipo de escenario un poco diferente. La mezcla en un mismo espacio de diferentes tiendas es muy bonito y a la gente le atrae porque pueden encontrar hasta ropa de mayores, de pequeños, para el hogar, todo en un mismo punto y todo es comercio del pueblo. Creo que es lo mejor. Durant 2 caps de setmana, divendres 2 i 9 i dissabte 3 i 10 de febrer, té lloc aquesta iniciativa que s'ha convertit en un referent per a Ontinyent i les poblacions veïnes. M'agrada comprar sempre en el comerç local i penso que és una bona oportunitat ara vindre perquè pots potser trobar algun producte que pot resultar-te interessant i adquirir-lo i sempre apoyant els nostres comerciants de la ciutat. És el primer dia que vinc, que jo no sabia que estava açò. Però bé, està bé, però jo sempre vaig a la tenda d'Alimenta i l'he vist així passant i jo dic, vaja, està així. Una ocasió única que inclou un ventall ample d'articles, grans marques i establiments. La novetat és que també sumen, com ja sabeu, a Ontinyent tenim de tot i de tot és de tot. Tenim comerços, tenim botigues d'establiments tradicionals, però també tenim serveis. I enguany com a novetat és que volem donar també l'oportunitat a establiments no convencionals, que no siguin sols moda o llenceria o tèxtil, que també formen part d'aquest outlet. I tenim una de les nostres herboristeries que participa posant també el seu producte a disposició d'aquest outlet i comptant també què fan, que és un bon moment per a no sols oferir outlets, sinó també per dir què fa cada establiment de servei i per a que els coneguen també. No deixes passar aquesta oportunitat, perquè donant suport al comerç local, humanitzem la nostra ciutat. Todo lo que tengo me lo quitan de las manos. Vivo en un